Gràcies per acompanyar-nos. Som a la tercera edició de les veus paral·leles i hi haurà el tercer torn, són les veus paral·leles del 155. Què vol dir això? Doncs que enguany les veus paral·leles només es fan a Tarragona. Per què? Doncs perquè han passat coses molt greus. Tenim la Generalitat intervinguda, la institució de les lletres catalanes que es feia càrrec i donava suport a les veus paral·leles, doncs no ha pogut donar aquest suport. I a Tarragona hem apostat perquè hi hagués poesia i perquè es pogués fer una edició encara que fos solament a la nostra ciutat. Cada any hi havia veus paral·leles a Mallorca, al País Valencià, a Barcelona, a Vilafranca, i enguany doncs, només hi seran aquí. Esperem que l'any que ve es normalitzi tot plegat i puguem tenir veus paral·leles arreu dels països catalans. M'agradaria fer un esment, sobretot, al patrocini de la Mútua, que és que gràcies a la Mútua i altres entitats que tenim ressenyades doncs, podem fer les veus paral·leles. Sobretot un record a Joan Josep Marca, que és el president de la Mútua, el patró que ens ha deixat el dia 18 de juny, i li dedicarem les veus en la seva memòria. Volem donar les gràcies també a l'Escola de Lletres, que participa en les veus, al seminari que ens acull cada any en aquest claustre del Sagrat Cor, tan acollidor, i també a la Casa de les Lletres, a Joan Cavaller. Joan, moltes gràcies per tirar endavant la cultura en aquesta ciutat, a l'Ajuntament de Tarragona i a tots els companys de la PEC, l'Associació de Professionals Estudiosos de Llengua i Literatura Catalana, que gràcies a l'esforç de tots plegats doncs, tirem endavant aquesta setzena edició. El tercer torn, veuran que el títol d'enguany és del nord, del sud, de l'est i de l'oest. S'han fet unes veus amb 6 poetes, 3 homes i 3 dones, com sempre, i escoltarem els poemes en 4 llengües. Per tant, hi haurà la Magit, que ens recitarà Salem Zènia. Bé, no ho pateixin, perquè la Mireia Xalamans ens ho dirà en català, llavors podrem seguir perfectament el contingut del poema i la temàtica. També tindrem a Gonzalo Hermo, que ens recitarà en gallec. Hi haurà l'Elies Barberà, català del País Valencià, la Maria Antònia Massaner, català de Mallorca, la Berta Pinyan, que ens acompanya des d'Astúries i ens recitarà en asturià, i la Lourdes Malgrat, en català de les comarques lleidatanes, en ficar de Tarragona ja. Bé, esperem que gaudeixin de l'espectacle i tots els poetes, que no marxin, que farem una foto de grup. Gràcies per venir, esperem que l'any que ve les veus siguin completes, que no s'apagui la veu, que no s'apagui la cultura i que puguem tirar endavant totes les activitats i que les coses tornin a la normalitat. Comenci l'espectacle, doncs, i... Gent del nord i gent del sud, gent de l'est i gent de l'oest. Parlen llengües diverses, són de cultures diferents, però els uneix el llenguatge de la poesia. El llenguatge de la poesia és un bressol. Transita per les llengües, per les geografies, posa nom als paisatges, dona cara i veu als grups humans. I no s'interromp. De poeta a poeta, de boca a boca, de mà a mà. Rodola en totes direccions per créixer amb cada paraula, amb cada ritme,
cada ritme i cada vers. És una força inesgotable que no calla mai ni es pot fer callar. Es poden posar les persones a la presó per silenciar-les, però la poesia no es pot empresonar ni es pot exiliar. Com l'aigua, com el vent. Catalana, gallec, asturiana, amazic, són poesies germanes en els plogims de llibertat. En la paraula exil, en diafanqué. En el gust de la lluna, baix la llet. En la irreparable de seca i el continu de la recessió. En la ruta que travessa el bosc per la meitat i en el far que mostra el camí de casa. És el pa comú, plogims de llibertat. Damunt seu ha baixat un núvol negre i fosc. Ja comença la vida. Catalunya. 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 I què és de Montsenel? Entre el Ligi. Si de tu de Francesc Gassi. I com s'ho sentim i s'han de venir a més que ser fràgil. Ferrer de ciment i el fix de ser. Fugi. Catalunya. Catalunya. Fem que la festa viu a dret d'amig i meren els nens ho afriuen. Si hi ha res pas de segrut i miuen s'ho ha d'escut i coren i hi ha d'arder de zori i s'ho ha d'arder i foten s'ha d'anar fet lluny. S'ha d'arder fin teir i hi ha d'anar fet lluny i ho ha d'arder més d'arder. Catalunya. Catalunya. Teuns hem tellit s'agrar si mura si hi ha fet lluny. A venir de rassurir, a ser el meu frère, fiant avec son fou. Selon la demi-lice de l'église de fier, il t'arrou à coude, rassur de l'imbelli, mais il s'est ouvré, quand il est fou. Catalunya. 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 Plogims de llibertat s'escampen de munt. La vida refredada pels hiverns gelabrosos ha acabat esclatant dins teu, esponerosa. Les flors abans marcides de cop s'eixordeixen del llarg son xafugós. Ragen del teu alè, com pètals d'una flor, un doll d'ànimes nord. Catalunya. Catalunya. No deixes mai d'estendre el teu ample brancatge envers aquells ocells ferits i alegrantats dels caçadors empaillats. Mai deixes de teixir amb el fil de mil nots, ni mai de donar veure els cors assedegats. Et batanes els ulls que romarien clubs. El teu do més preuat és tot relert d'amor. Assacies els ulls dels qui amagants t'admiren i de tothom qui és. Catalunya. Catalunya. Terra de l'estiu verd, que seva mil cadenes cap a un nou horitzó que fa reneixer nous altres segadors. Tot i que el camí és llarg, l'esperança és més forta. Ta força sorgeix d'ella perquè ets nascut poema que entrelliga els seus versos que el temps ens ha escrit. Com s'exalta el meu cor sentint com ara arriben tambors de llibertat. Què vas entrar? N'esquifidim dit gullà, l'ensem el grisem. Agafem o si s'edena, i de menim un s'edem, com les aïllot es bèa, i de s'hi fet. Tu el lèd de fut, i de bèd s'hi gda, i el bèd de fut, o vis de s'hi gda, i el gans de tarbut, l'ensem el grisem.
jo sóc l'estranger. Vull que t'ajuntar. He pres el pa comú de les nostres sangs fosques i he passat al ras les llargues nits glaçades. He donat una mà i he vessat la meva sang. He ofert la joventut per veure el país lliure. Retorna ara el bon temps, revela els ocells. I ell intenta oblidar i té el cor ben fred. He volgut prou asseure'm a la mateixa taula, però jo sóc l'estranger. Què riu, Dere? Fel-li gali d'ur-dum, ni wal ni qurani, t'abdekhni. He mogut la muntanya. Damunt meu s'esllavissa una llau de paraules, tan dures com fareixen. Fel-li es bulbulo, ni l'zmani bekeni, kerfni. Damunt meu ha baixat un núvol negre i fos de neguits que m'ha fet. El llit de Sudum ho sena min firme. Sabani. De dins meu regalimen un dia rere un altre que de votant m'esbon. Oh, de dir d'això. Un jugador fill de Sudum. Avalli. He agafat el camí més dur i ple de ferides que al final m'atueix. Quina riu de reafos un som, de reaf distal i fill. Amb un branquillonet he mogut la muntanya per fer-hi unes hortes per a aquells que vindran. Ei. Amor. يغلي وقور غف ودراه يغو ذافر يدي من الجي La lluna s'ha esmunyit darrere les muntanyes. Ja comença l'exil. El jamaï txó samna, a sa, i fit i avui. La mesquita és ben plena, fins al pas del llindar. Millor que avui, ahir. Tu d'haver fins dia s'ha d'ús. Ens n'hem més, el buen on fer. D'esquena a la vida, tot sovint discutim de coses impossibles. Ens sabem de fer d'aquest amor, dret, energètic. Cercant una llumeta enmig de la tenebra, som cecs a la claror de la lluna del cel. Escudir por, ens figlut, de refifre. El seny ja s'ha assecat, han cavat en el cor per fer-hi un refugi. Nessus fa molt dur, i gli ergir. Ninjaferi. Escupen a la vida. L'horitzó està barrat quan s'oblida l'amor. Mesugla. Am mesugla. Arfed siri. Addud. Zin zikmir. Fegar ula. Addem tirni. Adksi ufudi kherfen. Tchumer fella. Tigrir bbiya. أغرث من وذا في الطفن سندف تخلاع غفت للي إذا من بوليس وزلن زديك تمثلا أفرق قم يثري ذا غفلو يتنو الزورا أمي زوهلا أكني دين قاري يسوي يقول لما رجل غفل سبجوغا أضانا سبجوغا ألسلها تالي أمبالس دوس تغنيتس لا ربط S'implica. No escatim esforços. Tot ell és lluny. La seva força, al costat dels seus, són penes i treballs i s'han vessat per la llibertat. És negra i pura com la font d'aigua clara. Brilla com una estrella. Oh, dona subjugada. Quan s'albira la llum, t'han empenat els ulls. Aprengueu-ho. I que el vol no entenem-ne.
u li zui fashdat aftuye ni merkazi. A tots els poderosos, allà on es troben, ells que tant s'estarrufen damunt tots els damnats. I el bif en duen en l'inan, i el qanen l'um d'en taqlat, i sua en tu que digues que i els déus i els mots que diuen que tenen lligat l'home ben amarat de tu. I musneuen i arrenem d'en guimir de zuaua, estil més d'estil. I els savis que han ficat l'home dins la desgràcia amb un grapat de lletres. Aprengueu a dir-ho. I ho he dit ser sentir-la en nen no el sis ho he si els dius ho fan. Aquells que ja no lluiten fingeixen la victòria per poder descansar. Si més ser ho estrena, figuerà amb hi en diferent tiroi i no ho dius ho fan. Però el foc neix i reneix i ens consumeix com fullaraca seca. Cap planta no rebrota. S'bedna de blana, fes mer tesuir, tu va te fer sasafu, gafaya, anil wubu. I ens porten ara a vendre en totes les rebaixes i ens deixen sense força. La llum torna a l'origen. És per tot això que hem de prendre és aranya i tal. És cuc i la garça. Com es pronuncia en Dejaque la paraula? Hi ha carines per a l'ossa. La pagina. Soy aranya i tot. La tuchera colorada del rey Tam. Soy viérdeme, el arma de les vedules que cueme esa viérdeme. Soy ocre y el mar de otueño que lo arrastra a la playa. Siento mesal y molécula. Soy este charco de agua que queda en arena y la espluma que deixan es manes y aire y nada. La mi piel de mineral, sustancia sin cesar entre mecíes al trasvel de los siglos. Mofo, lique, piedra, la mi alma, llena del cuspín que cruza antes, le sientes a veces del pompe. El barbis, la de la cava, el sobe raro de río y el mío. Soy guxán y la pega que cueme al guxán y lutre que cueme a la pega, siéntome viesca y roca, la solombra del carballo, la solombra de la castañar, la fuella de la blana, esa rama que espurre más allá de la viella y con la irín del verano, toco un instante el agua del río, que soy yo, y fui, como entiende. Mapa genético. Soc aranya i tal, la pitrera vermella del pit roig. Soc aruga i l'escorça dels bedolls que l'aruga es menja. Soc aigua i el mar de tardor per a l'ocec a la platja. Em sento sal i molècula. Soc aquest toll d'aigua que queda a la sota i l'escuma que deixa les mans i és aigua i no és res. La meva pell és mineral, substàncies barrejades sense descans al llarg dels segles. Molts líquen, pedra. La meva ànima és la de l'Arissó, que travessa lent els camins secrets de la muntanya. La del tot, la de la cara. El seu vel adolorit és el meu. Soc cuc i la garça que es menja un cuc i el voltó que es menja la garça. Em sento bosc i roc, l'ombra del roure, l'ombra del castanyer, la fulla de l'avellaner. Aquest
aquella branca que s'allarga més enllà de la mar i amb l'airet de l'estiu toca un instant l'aigua del riu. Que sóc jo i flueix com el temps. Llena. El riu arrastrava plásticos y botelles, animales muertos. El primer día vimos una bicicleta, pensamos que total, faltaba y una rueda. La mañana siguiente bajamos de seguido dos postes de la lluvia y esa noche sacamos velas y candiles viejos del desván. Al otro día salimos temprano a buscar la vaca. Atopámosla como una ballena pinta en el pozo en baixo casa. Non foi a morrer un millón e diximos. Depois, volvíamos callados para casa e nunca, non sabíamos de explicar o que nos pasaba. O río arrastraba a vida e a veces deixábanos solos. Crescuda. El riu arrossegava plàstics i ampolles, animals morts. El primer dia vam veure la bicicleta. Vam pensar que total li faltava una roda. El matí següent van baixar tot d'una dos pals de la llum i aquella nit vam treure espelmes i gresols vells de les golfes. L'endemà vam sortir d'or a buscar la vaca. La vam trobar com una balena de cap. Al cor, darrere de casa. No ha anat a morir, gairebé, vam dir. Després tornava, en silenci, cap a casa i no sabíem explicar el que ens passava. El riu arrossegava la vida i, de vegades, ens deixava sols. Idiomes. Cuando volvieron de Alemania, compró un piso nuevo y muebles de primera. Quería que todo fuera como en antes, pero mejor, con perros y tiempo para gastarlo. Pero nada, y era ya lo mismo. Cuando ella decía huerta, los fíos repetían que mustaja. Cuando ella decía río, monte, ellos pronunciaban flus, que virte. Cuando ella decía casa, ellos miraban troceados para otra parte. I Dios. Quan va tornar a Alemanya, va comprar més nou immobles de primera. Volia que tot fos com abans, però millor, amb quartos i temps per gastar-los. Però res no era ja igual. Quan ella deia, oh, els fills repetien, que m'has obert. Quan ella deia, riu, muntanya, ells pronunciaven, flux, gaber. Quan ella deia casa, ells miraven, recelosos, cap a una altra banda. Ferides. Hay ferides que no son a cerrar. Ferides que el tiempo agranda como una grieta en las murias de la casa. Per esa grieta voy con la mi hermana de la mano, les dos ya de mayores, que de noche caminamos. Habitantes de un tiempo que nun llegó a ser entre nosotros, respiramos el aire atrapado en ese instante, como el peche que de críes llevamos brillando en una bolsa y después ya estaba muerto. Hay ferides que nada más tienen el falso. Ríos caudalosos que en silencio fluyen bajo la tierra y la cual nos desborde la vida a borbotones. Ferides. Y hay ferides que no es falta. Ferides que el temps fa més grans, com una esquerda als murs de la casa. Per aquella esquerda vaig amb la meva germana, agafades de la mà, les dues ja grans. És de nit i caminem, habitants d'un temps que no va arribar a ser entre nosaltres,
respirem l'aire atrapat en aquell instant. Com el peix que, de petit, vam dur brillant en una bossa i després ja estava l'home. Hi ha ferides que només estan en foc. Rius cabalosos que en silenci flueixen sota la terra. I, de vegades, ens desborden la vida a burbuïts. Lecció de gramàtica. Lliçó de gramàtica. Com se diu en olor la paraula frontera, la paraula pàtria? I en som què? Com ho llamais a les simpàries? Com es diu en olor la paraula frontera, la paraula pàtria? I en som què? Com l'anomeneu al desempat? Si queréis decir en bereber, por ejemplo, yo tuve una casa en un arrabal de rabats, ponéis en este orden la frase. Com la... Si voleu dir en bereber, per exemple, vaig tenir una casa en un rabal de rabat, poseu la frase en aquest ordre. Com se conjuguen en bambara los verbos que lleven al norte, que adjetivos se cuadren a la palabra mar, a la palabra muerte. Com es conjuguen en bambara els verbs que duen al nord? Quins adjectius s'ajusten a la paraula mar, a la paraula mar? Si tenéis que marxar, ¿qué la palabra adiós, un substantivo? Si heu de marxar, ¿es la paraula de un substantivo? ¿Cómo se pronuncia ante el canqué la palabra exilio? ¿Cómo hay que juntar los llavios? ¿Duelen? ¿Cómo es pronuncia ante el canqué la paraula exilio? ¿S'han de juntar els llavis? ¿Van mal? ¿Qué pronomes usáis para que espera en la playa, para que regresa en sin nada? Quins pronoms feu servir per qui espera a la platja, per qui torna sense res? Quan assenyaleis que allà va contra casa, que al verbe us colleix? Quan assenyaleu cap allà, cap a casa, quin adverbi es colleix? Com us dic en vostra, la nostra llengua, la paraula pura? Com es diu en la vostra, en la nostra llengua, la paraula pura? Què hi ha al darrere? Què hi conceptes? Quanta llum, quantes ales? Quantes fos i batem? Les sents? Quins animals ocultes al bosc? On mires? Què t'impulsa encara? Quins noms rescates de l'oblit? Com és el rostre dels teus déus? Què se'n fuig? Què saps tu de tu? El verí bull dins la sang, fosc. Hi ha un gust de lluna baix la llengua i corrent subterranis amb tot el que has colgat amb cal viva. Què et pensaves? Tots els cadàvers eixint de la bodega, sent les queixalades dels teus llops, busca on són les bales de plata. Alguns veníeu dels centaures i no ho sabíeu. I els teníeu en silenci, asseguts a taula, les mans, dos terrossos enormes. L'orgull del sol, l'horror del tro, els vents, les herbes, les calendes, tot ho sabíeu. De memòria. Extinta raça de centaures. I el
camí s'enfilava fins una punta de brilla que brillava com un mal. Sabent-ho i pujades, camí de bosc, i el cel era de teranina. Insisties en la duresa del roble i la pedra foguera, i el coronaves de peus nus. Doctor Octopus, ja no mamem de la mamella de la mare. Sacrificarem els corders, totes les vaques i les cabres, tal com mana la nova llei. Ara només, com els tentacles del doctor Octopus, els sortidors de benzina llampen contents. Pluja groguenca. Sota el polsim de llum dels falos de l'avinguda solitària, l'anorèctica que passeja el seu llebrer obès. La desalineació dels astres. Espills. Pel tacte, amor, del tot te'n guanyes. T'arriba. Riba, arrop, ram de mimosa. M'agomboles, m'aculls, ton cos, mon bé. Bastim les hores avesades, tapís de temps on tot espai espera. Milanta mans ens multiplicaran, Pandora. Entre l'irreparable de la desfeta i el continu de la devastació, a la poesia de Maria Antònia Massanet, la vida passa a través de la finestra. Sempre és primavera. Si algun cop fos tan ordenat i exacte com el teu, tindríem les mans de la mateixa mida i en ajuntar-les ens emmirallaria en la mesura de l'ordre de les coses, allà on tot es pot correcte i adequat i concebible. Però l'impossible encaix fa pujar un dolor sort i agut que s'expandeix en el ressò d'un ventre sectiu. I aixeco el meu crit, mut, per inarticular. Sóc aquella criatura que peca de l'excés de la cara, que cal tallar i mutilar per ajudar les marques d'una diferència que el llenguatge colonial es va assenyalar com una seu de l'estilificat, que calia desbrossar per obrir camí i fer intel·ligible el monosexual i fortament. Un cos. Ja no em diguin qui equivocar. Però des de quan pot equivocar-se un cos? Entre l'irreparable de la desfeta i el continu de la devastació, falsa en neu la persistència de la quietud. No està per aferrar-se a l'esgarit del ganó caigut a la mar en el primer tempest de volar, això provat per la progenitura dels seus semblants. Si t'hi trobes, en la pupila dels seus mitjans, podràs fer niu dels blanquillons que ja no s'han. Ferits, però no retuts. Vinclats, però mai postrats. Tenaços i orgullosos. No es pot negligir el que és irrenunciable. Ens van arrencar 14 flors, però no sabíem que érem llavor i que el nostre cap sempre és primavera. Ens pensaven ramat i som escamot. Ens creien queixalla i som catalans. Ens volien colònia i som marabunta. Embrutits d'injustícia, enardits d'injúria, inflamats de greuge,
i allò cregut afeblit es descobreix triomfant en els carrers que sempre seran nostres. Cants i abraçades i aquest cuidar-se que ens escalfa amb bovellar el llaç inflamat de sol o l'estela de llum que guia en la nit. Clam de reparació i camí d'un poble. Amant de la casa, colonitzadors de noves flores i faunes, amos de la gramàtica i domadors de la paraula, gaudien donant nom a les seves noves possessions. La plena girafa serà una torre, intersecció conjunt de zebres, del grup de rinocerons en mira, col·lisió, de la unió de cor, crueltat, crueltat de cor, de la supèrbia dels lleons en sorgir tant peligre. A fora es manifesten, lluiten, criden, hi ha una revolució. Pel dia de la dona, pels pensionistes, per la independència, la república, pels presos. Contrabèsties per crear estampits. Aquí hi ha silenci. O com a part de l'entendre. Si al seu punt, quan ningú veu, compta, sóc un subjecte polític, si no em puc sortir de mi. La gent es pensa que ara ve molt de més però la meva actitud i necessito molt de temps per tu. Llegeixo poc, escric poc, visc poc. La vida passa a través de la finestra. Plou, fa sol, ha nevat, ha arribat la primavera, les famílies corren per dur els infants a escola, els infants surten d'escola i ja mengen gelats, els dissabtes tothom compra, el diumenge tot tanca. Quan algú em saluda, sento molt acompanyada. Amb una visita al dia d'una hora ja faig. El cos malalt és un cos que espera. Un cos malalt té una set que no es sadolla. El cos malalt és una boca que sofrerà. En la ruta que travessa el bosc per la meitat. Gonzalo Hermo va haver de triar entre la paraula i la vida. Vet aquí la pregunta. Per què? La vida salvaje. Por alguna razón, souben que as palabras acabarían borrando a experiencia cando poden marcharse. Pero eu atopei o camiño de regreso ata este encontro. Despídome do pecado. Os meus pés pisan a terra. Acollen o seu tacto como se tocasen o mundo. E aquilo que é salvaxe dispón a súa hora. Ao tempo que a memoria esvence na textura. O descoñecido di: hai un peche entre a vida e a vida dos demais que estoura nun encontro. Non se pode escribir ese suceso con palabras prestadas. Cando a experiencia se impón, claudica o seu sentido. Aquela que ven que escoller entre a palabra e a vida. Escollín a vida. Pedín yo ao mundo que me abrise o seu rostro salvaxe. La vida salvaxe. Pau de prou. Vaig saber que les paraules acabarien esborrant l'experiència quan el poema fes. Però jo
vaig trobar el camí de tornada a aquest encontre. M'acomiado del pecat. Els meus peus trepitgen la terra. Acullen el seu tacte com si toquessin el mar. I allò que és salvatge imposa el seu amor, mentre que la memòria s'esvaeix amb la textura. El desconegut diu: hi ha un tancament entre la vida i la vida dels altres, que esclata un encontre. No es pot escriure aquest succés en paraules prestades. Quan l'experiència s'imposa, claudica el seu sentit. Llavors vaig haver de triar entre la paraula i la vida. Vaig triar la vida. Vaig demanar al món que m'obrís la seva cansa. Lembranza nos arrozais do Ebro. O índice que o desexo é unha imaxe da infancia. Daquela o meu desexo acontece ao pé dun río, nunha paisaxe alagada polas augas, onde dous rapaces xogan a rolarse pola erva. Recordo a humidade do lugar, o cheiro a resina que nacía dos amieiros, a luz verde que cerca abraña a tarde. Amparado nesa luz, o corpo do rapaz apertado contra a terra, o meu por riba caéndolle de lado, aterrando sobre as pedras co xeonllo. Sen verdade o desexo é unha imaxe da infancia, daquela o meu desexo acontece nas feridas. Como fuxir do lugar en que o prazer se estanca e fermenta, fermenta. Como se valeira a memoria para ser por fin un home novo. Retalho.
Non esquecerei o astro da bóveda, o ouro asomando por detrás unha escala. Non esquecerei o rostro da mandorla, o ollo de Deus alumando a oscuridade. Todo acaba, nin sequera a noite vive para sempre. E que importa? Permanecerán os restos, molestando a memoria como un síntoma. Serán un arreguizo acceso por un tempo, finalmente acoupado e escurecido, abandonado a súa sorte polo corpo. O rostro de Deus transfigurado, brillando por fora da mandorla. Pero que hai na mandorla senón a améndoa, o valeiro? É como arrastrar o ouro enriada polo sangue, como levar o verbo por dentro das veas. Retaule. No oblidaré l'astre a la volta, l'hora guaitant darrere d'una escala. No oblidaré la cara a la mandorla, l'ull de Déu il·luminant la foscor. Tot s'acaba, ni tan sols la nit viu per sempre. I què importa? Continuaran les restes molestant a la memòria com un símptoma. Seran un impuls encès durant un temps, finalment calmat i enfosquit, abandonat a la seva sort pel cos. El rostre de Déu transfigurat, brillant fora de la mandorla. Però què hi ha a la mandorla si no l'ametlla, el buit? És com arrossegar l'or enriuada per la sang, com portar el verb a dins de les venes. A la poesia de Lourdes Malgrat, els records són de plom. La sang brolla en les puntes de les botes. Un far que mostra el camí d'aquest. La natura del cos. Plom. Els records són de plom. A sota, la guerra, els crits i l'horror. També la sang. La sang calenta. Pesen les mans i cauen amb força, com arrel sense esma, i els dits són aralles lentes. Com mou l'antic càntic del garret, en l'eco del temps. Tot calla, els flors i els laments. És temps de plom, de penetrar en la densitat de l'estima i de per repensar la nova crisada dels dies lleugerits de tanta memòria, com una matinada tènua, senzilla, lenta. La natura del plom. Plom. Els records són de plom. A sota, la guerra, els crits i l'horror. També la sang calenta. Pesen les mans i cauen amb força, com arrel sense esma, i els dits són aranyes lentes. Com mou l'antic cant del guerrer en l'eco del temps. A sota, tot calla. Els plors i els laments. És temps de plom, de penetrar en la densitat feixuga i destilar-ne el verí per repensar la nova crisàlida dels dies alleugerits de tanta memòria com una matinada tènua, senzilla, lenta. L'ànima del vidre. Vidre. Aigua de vidre que talla, arrels, terra mullada, nervis de sucre, artèries, pulmons, el temps fet amiques, trossos de realitat ocupant el desordre del món, uns ulls que cerquen la connexió enmig de la flonjor del vidre.
profunda, polida, líquida, i la vida que es barreja dins de la confusió. Uns ulls que reinventen la història, ajuntant les esberles. Els complexos sagnants a la costa, recuperant l'ànima de la vida. Penetrant en l'obscuritat de la por, en la densitat de la impotència. La bèstia riu i escarneix mentre a cops de porra obre caps, trenca braços i es queixa ànimes. Hi ha llàgrimes a cada cantonada, joves amb els ulls massa oberts, dits esberlats, vells que ho reconeixen tot, cossos arrossegats, carregats i deixats anar al precipici del món. Fa anys que espera en una lenta regió de sang. Fa anys que odia el poble que un dia s'havia d'alçar. El poble que definitivament ha fet sentir el seu clam, més enllà de totes les derrotes, per sobre de tanta humiliació. I ara la bèstia es recargola amb el goig de la sang calenta. Tinc les oïdes plenes dels sorolls d'una ciutat, que té els forats de la història encara als seus murs, que recorda des de la modesta el que ja hauria de ser oblit. Però el meu poble avança, interposant càntics a la barbària, danses harmòniques al bus cultivat de violència, llançant somriures al futur que va cada vegada més a prop, més tangible. Una llum inextingible s'obre pas mentre caminem en pau cap a la victòria dels pobles lliures. Poema per a dues veus. Por. Por? Molta por. Tanta? Tota, tota la por. A fora, la sang brilla a la punta de les botes. A dins, pren forma l'horror. Dolor. Dolor. Amb força. Sense recança. Amb convicció. Amb la convicció del dolor que crema la sang de la porra i l'encén com una torxa de llum. Una guia, un far que mostra el camí de casa. Una certesa? Molta certesa. Tanta? Tota. Tota la certesa tràgica del dolor. Avui mana la sang. La sang no té excuses. Ni la vida tampoc. Revolta. Quan? Molta, tota, amb convicció. A fora, uniformes, pistoles, avions. A dins, tan sol creença. Quina? L'esclat de la revolta als ulls, a les mans, al cos, de punta a punta i pels racons. Sempre? Sense concessions. Les nenes tristes al dematí s'alcen i miren, s'alcen i miren. Les nenes tristes al dematí s'alcen i miren, ulls, dents i dits. Jo també miro esguards trencats, reixes i exilis, reixes i exilis. Jo també miro cossos trencats, reixes i exilis de llibertats. Llibertat meva, com t'has quedat? Sota amenaça, sota amenaça, llibertat meva, com has d'anar? Sense amenaça i al cap d'anar.